Molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts en aquesta quarta sessió de la xarxa territorial de cultura digital. Donem la benvinguda també a en Jaume i la Pepi, companys de l'àrea, i Bona sobretot tarda. també a Bona la tarda. Natàlia, que és la nostra intèrpret de llengua de signes. Molt bona tarda, Natàlia. Gràcies per acompanyar-nos tant ara com després a la subxarxa de coordinació digital. I llavors, anem a veure. Avui el que us volíem explicar una miqueta són algunes novetats que tenim des de l'àrea de cultura digital i que ens semblava molt interessant poder compartir aquesta primera mitja horeta que estem tots junts, tant la subxarxa de comissions digitals com la de coordinadors digitals, i que ens semblava que us podia ser rellevant. Vale? Veureu que us anirem explicant cada un de nosaltres un trosset, vale? Per fer-ho també una mica més dinàmic i que no sigui només una sola persona que us expliqui. D'acord? Doncs vinga, Pepi, comencem amb la mentoria 4.0. Doncs perfecte. Moltes gràcies, Maria. Doncs sí, si avancem la presentació. Molt bé. Doncs en aquesta primera notícia volíem compartir amb vosaltres que, com segurament molts ja sabeu, la mentoria digital ara al juny ja finalitza. Per tant, els vostres mentors i mentores que tant carinyo le teniu, us deixaran. Us deixaran i esperem que momentàniament, perquè comencem un nou programa de mentories l'any que ve, que seran unes mentories una mica diferents a les que ja coneixeu. Esperem que molts de vosaltres compartiu el mateix mentor perquè veiem que ha funcionat molt bé, que el mentor està molt content, que els centres esteu molt contents i, per tant, quan hi ha una bona feina feta, si li podem donar continuïtat, així ho farem. En aquest nou programa està encabit dintre d'un marc que ve donat des del Ministeri d'Educació. I aleshores aquest programa és el programa Código Escuela 4.0 i té una finalitat molt específica. Continua impulsant les competències digitals, però focalitza en impulsar especialment el pensament computacional, la programació i la robòtica. I fa un èmfasi especial en com hem de relacionar aquests continguts dintre del nostre currículum. Com ja sabeu, ja tenim elements que apel·len a aquest pensament computacional, robòtica, programació, i que sabem que hi ha moltíssimes escoles del territori i també molts instituts que hi estan treballant. Per tant, del que es tracta és de repensar què estem fent, repensar com ho estem fent, i amb l'ajuda d'aquestes persones que de manera específica tindran una formació orientada en aquest sentit, doncs podem ajudar a centres, a mestres, a través d'un model que s'assemblarà molt al que ja coneixeu. Per tant, us volíem comentar que l'any que ve també tindrem mentors, que la finalitat i els objectius d'aquests mentors és acompanyar-vos d'una altra manera, que especialment voldrem que entrin a les vostres aules sempre que vosaltres estigueu en disposició de fer-ho, que vulgueu incorporar aquest mentor perquè us ajudi en aquests elements específics de robòtica o de programació o de pensament computacional dintre de les vostres aules, tot, òbviament, planificat, consensuat i amb una orientació ben definida. Per tant, la intenció és que aquests mentors puguin entrar a l'aula després de treballar-ho molt bé amb vosaltres. També interaccionaran amb aquestes comissions digitals que estan funcionant molt bé i que donen continuïtat a l'estratègia digital de centre. I, òbviament, aquestes actuacions que farem els propers anys relacionat amb el pensament computacional també s'hauran d'incloure dintre d'aquesta estratègia digital. I veiem la necessitat de continuar amb petites píndoles formatives perquè docents i equip de professors puguin incorporar aquests coneixements que els habilitaran i els facilitaran introduir activitats i situacions d'aprenentatge a les seves aules. Per tant, estem molt contents de poder encetar aquest projecte. És un projecte ambiciós. Esperem que tingui tan bona acollida com el de mentories digitals. La nostra voluntat és sempre ajudar al centre, al docent. Som molt conscients de les dificultats que teniu en el dia a dia i, per tant, els nostres mentors
els centres amb ganes d'ajudar-vos en aquest sentit. Bueno, i fins aquí aquesta primera notícia. Perfecte, gràcies, Pepi. Volíem també, recordeu a l'última sessió vam estar parlant de la guia d'intel·ligència artificial que vam plantejar i que està publicada i que vam treballar després a la sessió territorial, i volíem intentar, no sé si ho farem en totes o no en totes, però que les sessions d'alguna manera anés apareixent recursos d'IA, no? Alguns segurament ja els coneixereu i no serà cap novetat, altres igual sí que són més novetat. Alguns, de fet, les que presentarem avui no és que siguin especialment nous, però tenen la seva gràcia, i intentarem fer això, anar de tant en tant presentant algun recurs d'IA que pugui ser més o menys útil per als centres, a les aules, no? Avui, dintre d'Arts and Culture de Google, no sé si ho coneixeu, és una web que té Google, com diu el nom de cultura i d'art, tenen un apartat que en diuen jocs, que sembla que puguis jugar, i de fet són jocs, per això el nom és correcte perquè són jocs, però resulta que alguns d'aquests són amb intel·ligència artificial i són interessants justament perquè els alumnes aprenguin sobre la intel·ligència artificial. No tant perquè la facin servir per fer treballs o per fer coses, que sabeu que amb això hi ha molts problemes ètics i la guia ho explica molt bé, i s'ha d'anar amb compte amb les edats i aquestes coses, sinó perquè els alumnes comencin a entendre com funcionen realment aquestes intel·ligències artificials o com utilitzar-les millor. En aquest sentit, tenim un gran avantatge, que són aplicacions, són petits jocs que no tenen límit d'edat perquè no recull cap dada de persona, no registra la persona que juga ni res, en la qual cosa podem fer-ho servir amb els alumnes. Un d'ells que ha tingut més o menys èxit últimament, i pot ser que ja el conegueu, és aquest que diu, està aquí en petitet, ara ho veureu en més gros, és aquest que diu, el Say What You See, que ens ajuda a fer prompts millor. La idea és, en lloc d'anem a una intel·ligència artificial i començar a fer prompts, que això, com deia, teníem problemes amb les edats, aquí és molt senzill. Entres en l'Arts and Culture, busques aquest de Say What You See, i quan t'apareix, apareix una cosa com l'estil, no? Quan ja entres al joc et diu, què veus? No? I senzillament, quan comences a jugar, el que et diu, mira, jo et donaré una imatge i el que has de fer tu és escriure el prompt a veure si l'encertes, no? Diu, perfecte, mira, aquí et posa la primera imatge i diu, molt bé, ara tu quin prompt posaries per escriure això, no? I llavors el que farà és després representar-te la imatge que tu has escrit amb el prompt i et compara si s'assembla molt o no s'assembla molt. No m'he hagut de registrar, no puc res. A més, practico anglès perquè això està només en anglès, i llavors això és interessant perquè els alumnes aprenguin a fer prompts, perquè, evidentment, si el prompt no és prou acurat, doncs, evidentment, et dirà no és la imatge prou acurada, per tant, no et deixo passar, i pots anar passant diferents nivells. No? Per tant, un recurs senzill on els alumnes fan prompting en un entorn segur perquè no hi ha dades i aprenen com funcionen aquests promptings. No? Aquest és un dels recursos que volíem ensenyar. Un altre recurs dintre aquí mateix de l'Arts and Culture és, per exemple, per fer música. Diu aquest Assisted Melody. És un molt senzill on els alumnes fan música. De fet, els apareix una pantalla com la que esteu veient. Ells aquí tenen un pentagrama i poden inventar-se la música que vulguin. Poden posar més d'una nota o més dues notes, van posant tota la nota que volen. I quan acaba, el que fa l'intel·ligència artificial és harmonitzar-t'ho segons l'estil, en aquest cas de Bach, de Mozart o de Beethoven. Per tant, jo podria harmonitzar i automàticament ara la intel·ligència artificial diu, a partir d'aquí, jo agafo el que t'ho dit, trio, m'invento i acabo fent una harmonització amb l'estil de Bach. Per què? Perquè la intel·ligència ha detectat els patrons que té Bach, en la qual cosa ens ajuda fàcilment. No trigarà una estona a fer-ho, ho podeu provar vosaltres i escolteu alguns, com sempre, resulten més, altres, segons la melodia que has posat, hi costa menys. Fixeu-vos aquí, ja ens afegim tot i comença a sonar allò. Aquest justament estava sonant bastant malament perquè la melodia que he fet ha sigut bastant dolenta, però que si fas una melodia pensada una mica, doncs queda força bé. Per tant, ja he buscat dues coses diferents que ens poden ser útils a l'aula perquè entenguin què ha fet la intel·ligència artificial. Ha detectat els patrons de Bach o de Mozart i els aplica ara aquí d'aquesta manera. Per tant, no és només que la faig servir prou, sinó que entenc una mica més com funciona. En aquest sentit, hi ha un altre recurs que us volíem ensenyar, que és aquest del Semantries, que té com dos jocs també, a l'Arcade o al Blox, que la idea és
com relaciona el machine learning, no? Les coses. Coneixereu segurament, o de fet en la guia sortia, un machine learning on resulta que tu vas posant fotos, les vas categoritzant i llavors si poses una foto diferent doncs et diu de quina és, o amb titulars de textos, vas posant diferents textos, els vas etiquetant i llavors poses un text i et diu si és un de l'altre. No? El machine learning ja és relativament senzill, però com ho fa ell per categoritzar, per exemple, ChatGPT? No li poso, jo començo a escriure i ell em contesta com si en sabés. No? Llavors el que fa aquest Semantris és molt senzill. Si ho pot fer en blocs, com diu aquí, o en llista de cançons, t'ensenya les relacions que ell ha detectat semàntiques, que és com funcionen aquestes intel·ligències artificials. Vale? En el de l'esquerra o el de la dreta és igual. Et surt una paraula, song, i llavors et demana que escriguis tu quina paraula està relacionada. Si és de les que ell relaciona amb song, doncs et deixa bé i tires endavant. Si diu, no, jo no la relaciono amb aquesta, doncs evidentment no et deixa bé. La idea és perquè veiem els camps semàntics, que és el que ell relaciona. Quan relaciona la intel·ligència artificial, fa justament això, fa relacionar els camps semàntics amb una paraula. No busca similituds en els patrons, sinó que busca similituds en els camps semàntics. No? Aquí seria l'exemple, fixeu-vos. Pillow, coixí, doncs a mi que em ve al cap, doncs, per exemple, dormir, no? Em diu que sí, fixeu-vos, me l'ha posat, era la segona que ell esperava, per tant puc seguir jugant. Ara em dirà la següent paraula i podem anar jugant amb el joc. No? Per tant, practico anglès, que això està bé, però a més entenc quan l'intel·ligència artificial ha posat el coixí d'anar a dormir, automàticament ha fet tota la seva machine learning, el seu patró és amb tota una sèrie de paraules que són al voltant. Que és que realment com funcionen aquestes intel·ligències artificials i com acaben durant. No? I d'orella, doncs que et ve quan tens orelles, doncs a mi em vindria son. Vale? I també doncs, la primera, no? I així pots anar jugant, i si ho encertant sol, doncs en el meu cas seria calor, etc. No? Si la primera, funciona molt com la intel·ligència artificial, tinc el mateix patró que té ella. No? Jocs d'aquests que els jocs poden fer servir, però ajuden a entendre una miqueta com funciona. No m'enrotllo més. Hi ha un altre tipus de recursos que també s'ha posat de molt de moda i el volíem treure aquí no per fer-ne publicitat, perquè fa una setmana i mitja o dos tothom anava parlant d'ostres, aquest Edunexis que fa situacions d'aprenentatge, que està superbé i tal. I és veritat, és una intel·ligència artificial molt pensada per crear situacions d'aprenentatge. Tu triaves el marc competencial, el curs, l'assignatura i et creava una situació que no estava malament. Com totes aquestes coses, no està malament si en saps. Una cosa com a docent el podies revisar, no? Però més que fer propaganda, que podia ser aquest o 50, havíem vist també a l'última subxarxa un que el Juanjo havia fet amb un GPT del xat, el ChatGPT i tal. Només vigileu amb aquests, perquè, clar, al principi està molt bé, tothom s'hi va tirar fa 2 setmanes i evidentment, ara ja ha aparegut. Automàticament diu, compte que tindrà un petit cost. Fins ara era gratis. Resulta que a partir del dia 30 d'abril el que farem serà que el marc competencial, si tries l'OMLOE, seguirà sent gratis, però si vols triar Catalunya ja serà de pagament. Per tant, compte amb aquestes intel·ligències artificials que són molt xules i que semblen una meravella, que evidentment aquesta gent darrere necessita ordinadors amb molta capacitat de càlcul, en la qual cosa això vol dir diners. I llavors, trus a cota pessetes, doncs no les poden regalar. Però estan bé, i aquí poseu l'enllaç també, el podeu tenir aquí sota, vull dir que provar això i dir, ostres, aquestes intel·ligències artificials sembla que pensin, tot i que no pensen, sembla que pensin perquè realment jo li dono la competència, li dono els sabers, li demano una idea sobre això i m'acaba fent una situació d'aprenentatge. Home, no és que sigui fantàstica, però per començar està bé i a partir d'aquí la puc començar a arreglar jo i m'estalvia molta feina. No? I aquest era un exemple, compte per això amb el tema dels pagaments que, per desgràcia, si ens han de guanyar la vida, és normal, acaben fent pagaments. I l'última cosa de recursos que us volíem ensenyar és la nostra web. Jo crec que l'hem anunciat tot arreu, l'hem fet bombo per totes bandes, però si encara no l'heu visitat, doncs home, visiteu-la. I a més, us volíem posar una novetat de la web. Quan entrem a la web, 2 coses. Una és que anem afegint aquí notícies, i van sortint notícies, aquesta de l'Skill Labs de la unitat Rovira i Virgili, que és de la setmana passada. L'Aina també fa una setmana que va sortir, però anem pensant i pengem recursos, alguns, per exemple, l'entrenador que també l'hem penjat aquí. I el que hem estrenat, que fins ara no teníem i havíem demanat, és aquesta, on diu a les aules, aquí on diu experiències d'aula. Ja tenim 6 docents, que els agraïm moltíssim, de fet no són 6 docents, perquè alguns són 3 docents, perquè alguns han penjat 2. Ja tenim 6 experiències on docents expliquen què fan a l'aula. Un que escriuen paisatges a Mia, un altre que fa descobriment d'Amèrica, el tàctil, una dels insults, està molt bé tots, una
de la FP que fan tutoria amb intel·ligència artificial. Per tant, ja teniu aquí 6 experiències amb el temporització i aquí va destinat per fer amb els alumnats alguns són pels docents, i en tot cas us els podeu mirar, estan aquí, són per compartir, els podeu aprofitar, i animar-vos, si algú està fent, encara que és una experiència petita, veus que aquí hi ha una experiència de menys de 5 hores, hi ha experiències que en duren més de 20, no passa res, no? Però si algú fa experiències i evidentment les vol compartir, som una xarxa, si la vol compartir una xarxa, us animaria aquí que vingueu un dia a compartir experiència i contesteu un formulari on expliqueu la vostra experiència. Nosaltres la revisem pel tema d'edats i aquestes coses, que no hi hagi algun ús que no pugui ser recomanable, i llavors, si és així, l'afegim i la posem a disposició. Per tant, recomanar-vos que hi ha aquest espai, que el feu servir i que l'aprofitem entre tots. Aquesta és una mica la idea. Canviant de tema, volíem explicar-vos també una novetat que s'ha donat aquesta setmana, em sembla que va ser dilluns que es va activar, que és una millora en els comptes Xtech de centre, aquells que són a 08 o no sé què, 17, els que tenen el codi de centre, codi de centre amb la lletra A, B, C o D, segons el servei territorial que estigueu, però codi de centre @xtech.cat, no amb els codis de personals nostres, els noms @xtech.cat, el teu nom, aquest no, només activat en els de l'Xtech, però val la pena tenir-ho en compte. No? Què s'ha activat? S'ha activat, fixeu-vos, amb el Meet, per exemple, si el Meet el creeu amb el compte de centre, en lloc amb el vostre, en lloc de tenir 100 participants, podrà tenir un màxim de 500 participants. No? Per tant, si s'ha de fer una reunió amb famílies, no sé què, doncs el Meet, en lloc de crear el coordinador digital o el cap d'estudis o el director, si el crea el codi de centre, l'A8 no sé què, que teniu per exemple, doncs seran 500 persones. S'ha fet també l'opció de crear sales desdoblades, que això és molt interessant, sobretot quan estàs fent formacions o una cosa d'aquestes, de cop tu mateix des del Meet pots dir, mira, ara vaig a fer 5 sales, de 5 persones cada una. I la gent, els dius un missatget, vols anar a la sala? Sí, i automàticament es troben en una sala. I tu com a anfitrió, quan vulguis, dius, vale, tots tornen, i tots tornen a la teva sala. No? Per tant, no hem de crear sales diferents i donar enllaços. Per tant, és una cosa molt interessant, que també existeix en aquests comptes Xtech. A més, el Meet afegeix altres coses com posar preguntes i enquestes en directe, que ara no ho podríem fer. Doncs resulta que ara al Meet sí, hi ha un lloc que diu crea una enquesta i automàticament les persones poden contestar l'enquesta. Quan acaba el Meet, rebran al correu de centre un mail amb l'enllaç de totes les persones que han assistit, hi ha un full de càlcul, i et diu, tal persona s'ha connectat entre aquesta i aquesta hora, tal persona, per tant, tens un registre de les entrades, transcripció, es pot fer emissions en YouTube directament i pots fer una com estem fent ara aquí, nosaltres no ho fem amb Meet, però podríem fer Meet i faríem la transmissió. A més, millora el soroll de fons, doncs resulta que com que és aquesta millora, doncs vigila si hi ha soroll i la cancel·la automàticament, etc. No? Per tant, si utilitzeu el compte de centre amb Google Meet, tindreu totes aquestes avantatges. L'única diferència, l'única cosa important és qui crea el Meet. No? Ja sigui perquè el creeu directament, aneu a Meet i creeu la videoconferència, o perquè ho feu a través del calendari. En tot cas, és qui crea l'esdeveniment al calendari que porta el Meet associat. Si ho fa el compte de centre, tindreu totes aquestes millores. Si ho fa qualsevol altre compte que no sigui de centre, això amb l'Xtech, evidentment, això, si ho teniu un workspace de centre vostre, evidentment això no funciona. Aquestes millores són només per als comptes de centres que estan en l'Xtech. No? S'ha pogut fer i això és important i volíem presentar-vos-ho. I ara sí que, Maria, et dono la paraula a tu. Perfecte. Moltes gràcies. En el nus. Molt bé, Jaume, merci. Doncs vinga, l'altre punt que ens agradaria comentar avui és la xarxa NUS. Mireu, estem molt contents, perquè ara mateix la xarxa NUS, aquesta xarxa docent que és relativament nova, no arriba als 2 anys de vida, diguéssim, avui, a dia d'avui, teníem 10.242 docents, amb la qual cosa el volum de docents que formen aquesta xarxa de manera més o menys activa, considerem que ja és molt gran, és prou gran. Tenim una mitjana d'uns 500 docents connectats diàriament. Per tant, l'accés a la plataforma i la participació és molt activa. Tenim 26 grups, més de 8.500 temes creats, més de 64.000 respostes i més de 101.000 m'agrades, els likes. Ens sembla que això és una molt bona notícia perquè estem construint entre tots aquests més de 10.000 persones creant
una xarxa educativa activa, rica i que amb unes aportacions que són realment valuoses. Amb la qual cosa, des de l'àrea de cultura digital, que és l'àrea que hem impulsat aquesta xarxa, volíem donar-vos les gràcies a tots per totes i cada una de les aportacions que heu fet per compartir experiències, recursos, dubtes, opinions, coneixement. I ens semblava que, ostres, que aprofitar una xarxa com la d'avui per fer visible tota la feina que conjuntament estem fent perquè això tiri endavant, per trobar aquest espai, per poder compartir i per que sigui el nostre punt de trobada professional, doncs que era un molt bon moment. Aquells que veu estar a l'inici de la xarxa, us en recordareu que al principi teníem tres categories, perquè vam començar per un suport a la xarxa territorial de cultura digital. Ara tenim dues xarxes, però abans en teníem dues subxarxes, ara en tenim tres. Teníem la de coordinació digital, la de competència digital docent i la de comissions digitals de centre, i per tant vam començar amb aquestes tres categories. Després ens vam anar animant perquè la cosa estava funcionant i vam crear la categoria de tecnologies digitals a l'aula, on ens focalitzàvem molt més com utilitzàvem tant les tecnologies en general com la programació i la robòtica a les aules, amb la intenció precisament d'això, de poder compartir coses que estaven passant a les aules a temps real. Si us n'heu adonat, hem començat a crear també una categoria de matèries en què hi ha diferents grups d'educació infantil, de matemàtiques, d'educació física, música, anglès, amb la finalitat de que els docents de cada una d'aquestes matèries o que estiguin interessats en conèixer recursos o voler compartir per cada una d'aquestes matèries, doncs tinguessin el seu espai específic. A més, hem creat una categoria que es diu càrrecs, que de moment tenim el grup de la secretaria de centre, que hi ha uns quants secretaris de centre que van manifestar la necessitat de tenir un espai així per poder resoldre dubtes o inquietuds molt lligats a la tasca de secretaris i secretàries de centre, i per tant hi hem començat a obrir també espais específics per les direccions de centre, per algun dels càrrecs de la direcció. I finalment hem obert aquests espais d'acompanyament als desplegaments lligats als fons MRR, tant de panells digitals com d'audiovisuals, però també de les aules vivencials, com de la robòtica. Llavors, aquí el que intentem és focalitzar i agrupar tots aquells dubtes que puguin aparèixer en relació a aquest equipament, per intentar tampoc saturar molt la categoria de tecnologies a l'aula o categories com d'educació especial, que tenen els centres d'educació especial pel que fa a les aules vivencials. Doncs hem creat aquestes per aglutinar tota aquesta gent interessada en rebre informació o compartir per cada un d'aquests equipaments. Veieu que el nus a poc va anar creixent. Era una xarxa que al principi era molt petitona, molt focalitzada amb tres potes de la XTCD, i que a poc ha anat creixent, amb la intenció de que segueixi creixent. Com més usuaris hi hagin, com més interaccions, com més inquietuds manifesteu que tingueu, doncs esperem que aquesta xarxa pugui anar creixent. Reitero el que he dit, felicitacions i un agraïment immens a totes les hores que dediqueu a contribuir a la millora d'aquesta xarxa i a fer aquest espai virtual un espai realment ric i d'acompanyament a la nostra tasca docent. I fins aquí el nus, i anem ja per l'últim tema, anem bé de temps, que és la jornada de programació i robòtica. Mireu, el dia 25 de maig hi haurà la 16a jornada de programació i robòtica. Es farà al City Lab de Cornellà, igual que altres edicions, en horari de 9 del matí a 5 de la tarda. Les inscripcions ja les teniu obertes a la pàgina que teniu aquí sota, que és de la tortugueta, fent una picada d'ullet al logo. Aquí teniu l'enllaç on hi ha tot el programa i també el formulari d'inscripció. Aquest any tenim més de 40 activitats entre tallers i ponències, amb una franja primer del matí de tallers i ponències d'1 hora i mitja, en què podeu triar fins a 3 tallers o 2 ponències i un taller o 2 tallers i una ponència, depèn dels interessos que tingueu. Llavors farem una parada per dinar i després hi haurà activitats gamificades o escape rooms, també d'1 hora i mitja.
Al final de la jornada, sense fer-nos molts spoilers, hi ha alguna sorpresa que considerem que també us pot ajudar. Al llarg de tot el dia també trobarem una fira d'empreses que mostraran una mica quin és l'equipament que tenen i que ens anirà bé de cara al programa Código 4.0 que ha comentat la Roser, però que això ja us explicarem una miqueta més endavant, però que sabreu que trobareu tota una fira d'entitats. Quines són les temàtiques de les activitats que desenvoluparem durant aquesta jornada? Van molt relacionades a l'equipament que heu rebut, amb la finalitat no tant d'aglutinar totes aquelles persones que són expertes o que ja estan molt acostumades a l'ús de la robòtica a les aules, sinó també amb la voluntat de captar a tota aquella gent que els arriba l'equipament al centre i que encara la robòtica els crea una mica els fa respecte. Per tant, el que hem intentat és crear i proposar activitats per tots els nivells, amb tots els robots que tenim i amb diferents llenguatges de programació. Per tant, tindrem tots els robots i l'equipament de la dotació de robòtica, tindrem activitats i tallers d'intel·ligència artificial més robòtica, programació i intel·ligència artificial generativa, programació en blocs, pensament computacional desendollat, programació en Python, Google Apps Script, transició de Scratch a Python per fer aquest salt. Tindrem App Inventor i tindrem tallers de realitat virtual i realitat augmentada, amb CoSpaces, el MergeCube, etc. Per tant, tots aquells que estigueu interessats en participar, teniu les inscripcions obertes, teniu fins al 17 de maig, aneu a la pàgina de pensament computacional, a la jornada de programació 2024, i allà us podeu inscriure, trobareu tot el programa, tots els tallers als que us podreu apuntar, etc. Doncs, vinga, moltíssimes gràcies. Hem acabat tota aquesta explicació de novetats que teníem a la xarxa. Ens queden 3 minuts per poder estirar una miqueta les cames i trobar-nos cadascú a la subxarxa que li toca. Tots els que sou o participeu a la xarxa de coordinadors digitals, a la pàgina de referència, al nodes de referència de la XTCD, tindreu un enllaç per la vostra subxarxa i els que formeu part de les comissions digitals, també a les nodes de referència, tindreu l'enllaç. D'acord? Doncs ens veiem d'aquí 3 minuts, 2 minuts ara ja, a cadascú les seves subxarxes i agrair aquestes més de 740 persones que estem aquí en directe participant de la xarxa territorial de cultura digital. Moltíssimes gràcies, moltes gràcies, Natàlia. Ens veiem tots junts al juny per anar ja a l'última sessió de la xarxa territorial de cultura digital. Moltes gràcies.